Mallorca Nord atorga el cordó mèrit esportiu a Miquel Capó Soler. Sabem algunes paraules? Bon vespre a tots. Moltes gràcies, l'Ajuntament de Muro, per aquest reconeixement en el nostre club i en aquests esportistes que se'l mereixen. I aquest any el nostre club ha decidit donar el cordó del mèrit esportiu a un atleta que ha traspassat fronteres dins el món de l'atletisme, dels triatlons, dels duatlons, en definitiva del running. Ell és el Miquel Capó Soler, de la Pobla. Vam tenir la sort de tenir-lo en el nostre club durant la temporada 2003-2004 i en l'ajuda d'ell es va poder fer un cross en el circuit fora Vila de Muro, com heu vist les fotos. Ha participat en les nostres curses locals, guanyant un grapat d'anys la tradicional cursa de les 40 voltes, a la Rebel·la de Sant Joan i també la cursa de la Riba. I volem fer aquest reconeixement per tota la seva trajectòria esportiva, passant des de les curses populars, maratons, curses per muntanya, trails i, com no, la marató dels Sables, on ha aconseguit les millors posicions. Però a part dels resultats obtinguts, que són admirables, i no acabaríem mai de nombrar-los, el que poden destacar més de Miquel és el seu gran cor, la seva fortalesa, la seva capacitat de sofriment i la seva qualitat humana que té. Un dels fets que poden destacar és la col·laboració a associacions recordant bombers fent la proesa l'any passat de córrer durant 24 hores damunt una cinta per ajudar als afectats per l'esclerosi múltiple. I com aquest en podrien destacar més. Són aquests motius per la qual cosa s'ha guanyat el reconeixement, l'afecte i l'amistat de milers de persones. I per això el Club Esportiu Mallorca Nord li volen fer també aquest merescut reconeixement. Moltes gràcies, Miquel, per els valors que has demostrat i que has fomentat dins el món de l'esport. Moltes gràcies al Club Mallorca Nord. Se dona el nota?